Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! En aquest vídeo començarem a treballar ja els primers exercicis amb la nostra gralla. Recordeu que si veniu a aquest vídeo i no heu vist els anteriors, és important que els veieu. Entenc que anteriorment ja heu fet tots aquells exercicis que us he dit amb la canya i que a més els anireu seguint fent encara que fem aquest de nou i per tant ja esteu preparats i preparades per començar a tocar les primeres notes amb la gralla. Com us vaig dir anteriorment, la gralla té uns forats pels quals sonaran les diferents notes, però el més important és tindre l'afinació aquí al cap. I direu, però per què és tan important tindre l'afinació al cap? Perquè amb la gralla, encara que tapem, per exemple, imagineu, això és un si, encara que faci un si, podria fer diferents notes tapant aquest forat, depenent de si li dono més aire o menys aire. I nosaltres hem de saber quin és el so que estem buscant i per tant si li hem de tirar més o menys aire. Poso un exemple. Com veieu, he tapat el forat de si, però la nota ha sigut molt diferent. Primer estava aquí, després ha pujat i després he tornat a baixar. És a dir, primer he tirat aire, després he augmentat el flux d'aire i després l'he tornat a baixar. Això ha fet que la nota variés i això no podem fer en una cançó. El si ha de sonar sempre sí o la nota que nosaltres vulguem. Per tant, és important tindre l'afinació aquí o almenys, si no, que entre nosaltres mateixos estiguem afinats. És a dir, que la distància que hi ha d'una nota a una altra sempre sigui la mateixa. I per això faig aquest vídeo. Segurament aquest vídeo sigui dels més difícils que hem fet fins ara. Bàsicament perquè abans de començar a treballar amb la gralla cal saber alguna cosa molt petit de teoria. Però abans de continuar, molt més important, dona-li al botó de subscriure't i dona-li a la campaneta i m'ajudaràs a fer molts més vídeos com aquest. Però no m'enrotllo més i comencem. En l'anterior vídeo vam veure que la gralla era un instrument que d'entrada treballava de sol a sol. Tenia una octava de sol a sol. És cert que es poden fer notes més agudes i si tenim claus es poden fer notes més greus. Però d'entrada treballarem de sol a sol. Com a conseqüència, tot i que podrem treballar amb moltes tonalitats, la tonalitat amb la que treballarem més serà la de sol major. És a dir, treballarem amb una escala de sol major. Però, Jaume, què és això d'una escala? Bé, abans de començar, tot i que trauré més endavant altres vídeos amb petites pinzellades de teoria musical aplicada a la gralla, us he d'explicar 4 coses de teoria musical. Les escales són una successió de notes que estan ordenades d'una manera en concret. Podem trobar escales majors, que sonaran alegres, i escales menors, que sonaran tristes. Bé, i també podem trobar molts tipus d'escala, però d'entrada ens centrarem en aquestes dues. I principalment en la major. Totes les escales majors sonaran alegres. I per què sonen alegres? Doncs sonen alegres perquè totes les escales majors comparteixen que la distància entre notes sempre és la mateixa, ja sigui l'escala major de la, l'escala major de sol, l'escala major de fa, la distància sempre successiva entre notes i notes és la mateixa a totes. Per exemple, l'escala major de do sona do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I l'escala de sol, com ja vam veure a l'anterior vídeo, és sol, la, si, do, re, mi, fa sostingut i sol. Si no tingués el fa sostingut, no sonaria igual que la de do. Bé, més endavant faré més vídeos de teoria musical, però per aquells i aquelles que vulgueu entendre una mica això de l'estructura de les escales majors, que sapigueu que totes les notes, entre elles al mig, tenen un to, excepte de mi i si. És a dir, les notes que acaben a mi no tenen un to, sinó que
elles i la següent nota tenen un semitò, com es pot veure a l'escala de do major. Entre do i re hi ha un to, entre re i mi hi ha un to, entre mi i fa hi ha un semitò, entre fa i sol hi ha un to, entre sol i la hi ha un to, entre la i si hi ha un to i entre si i do hi ha un semitò. La mateixa estructura es repeteix a l'escala de sol major. Per tant, sonen igual, sonen pa, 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 pa. El que fa que sonin igual és que hi ha una alteració a l'escala de sol. El fa és sostingut, per tant, passa d'haver-hi, si fos fa natural a sol hi hauria un to, però com és sostingut passa d'haver-hi un to a haver-hi un semitò. Per tant, fa que entre sol i la hi ha un to, de la a si hi ha un to, de si a do segueix havent-hi mig to, de do a re hi ha un to, de re a mi hi ha un to, de mi a fa hi hauria un semitò, però com és sostingut s'eixampla a l'espai i hi ha un to. I com a conseqüència el to que teníem abans queda escurçat i hi ha un semitò. Això fa que aquestes escales sonin similars. No sonen iguals, però sonen similars a la nostra oïda. Per altra banda, m'agradaria explicar-vos què és un acord. Un acord és, bàsicament, 3 o més notes que sonen a la vegada i sonen d'una manera concreta. En aquest cas, un acord major sonarà igual que l'escala major, sonarà alegre. Aquestes 3 notes que necessitarem per fer l'acord, en aquest cas major, les traurem de l'escala major. Per això dic que són coses que tenen a veure unes amb les altres. L'acord major parteix de l'escala major. Però, Jaume, ens estem liant una mica, aviam, ho pots sintetitzar tot una mica? Doncs us dic que hi ha escales, que són notes que estan construïdes de manera successiva i que s'ordenen d'una manera concreta. D'escales en podem trobar igual de cada acords de molts tipus, però principalment en veurem majors i menors. D'aquestes escales en podem treure acords. Què són els acords? Doncs són 3 notes tocades a la vegada de l'anterior escala, per exemple de l'escala major, que sonades a la vegada, aquestes 3 o més, sonen de manera alegre. I quines notes necessitem per fer un acord? Doncs necessitem principalment la tònica. La tònica, tant a l'escala com en l'acord, és la nota que dona nom a l'escala o a l'acord. Per exemple, a la gralla, el sol. Si jo et dic una escala de sol major, la tònica de l'escala sempre serà sol. Si et dic que tocarem un acord de sol major, la tònica quina serà? Sol major. I si et dic l'escala de si? La tònica de l'escala de si és si. La tònica de l'acord de si és si. La segona nota que necessitarem serà sempre la seva tercera. I per últim necessitarem sempre, mínim, també la seva cinquena. Quan parlem de terceres, cinquenes, més endavant parlarem de quartes, sisenes, el que estem parlant és de la distància que hi ha d'una nota en una altra, especialment de la tònica. De la tònica a la tercera hi ha 3 notes. De la tònica a la cinquena hi ha 5 notes. Però a diferència de com faríem a la vida normal, a la música també es compta la tònica. És a dir, anem a fer la tercera de sol. Doncs faríem sol, la i si. Si la tònica és sol, la tercera és si. Sol, la, si. I la cinquena, sol, la, si, do, re. La cinquena de sol és re. Ho faig amb la gralla. Sol, la, si, 3 notes, tònica, tercera, do, re. Sol seria la tònica, re seria la cinquena. Això passarà
Això passarà amb tots els acords i totes les escales. Per exemple, agafem un acord de do major. Sí? Do seria la tònica, do tònica, re segona, mi tercera, do, mi. La tercera de do és mi. I la cinquena, doncs, do, recordeu que sempre contem la tònica, do, re, mi, fa i sol. La cinquena de do és sol. I què té a veure tot això? Per què ens està explicant en tot això si el que volem és tocar la gralla? Doncs perquè la distància entre aquestes notes sempre sona igual. És a dir, si jo dic do, do, mi, sonarà similar a sol, si. I el mateix passarà amb les cinquenes. Sol, re, sonarà igual que do, sol. Jo, per exemple, per recordar-me'n de com sonen les distàncies entre una nota i la següent, el que faig és memoritzar les dues primeres notes d'una cançó que conec. Posem, per exemple, la cinquena. Si jo vull saber com sona sol, re, la tònica sol, la cinquena re, us dic que podem tocar, per exemple, la cançó de Star Wars. Pa, pa, na, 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 na. Vale? Aquestes dues primeres notes, sol, re, val? Això seria una cinquena. Una altra cançó que podríem tocar seria, per exemple, la de Superman. Po, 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 pa, pararara, to, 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 sol, sol, re, na, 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 na. Seria Superman, seria una cinquena. Per la tercera major, perquè la tercera pot ser major o menor, de moment quedem-nos per la que farem servir amb la gralla, que és sol, si, val? Hauria de sonar la cançó de Dalt del cotxe. Dalt del cotxe hi ha una nina, doncs el pa, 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 pa. Aquestes dues primeres notes són una tercera major. Llavors, aquí ve l'exercici. Vosaltres agafeu la vostra gralla. Agafeu després el mòbil i us descarregueu, per exemple, un afinador cromàtic, com aquest. En aquest cas és un afinador cromàtic de la marca Boss, és un afinador cromàtic de Boss. Us assegureu, perquè recordeu que la gralla està afinada a 415. L'afinador, de manera estàndard, us sortirà a 440 gigahertzs. Per tant, vosaltres ho baixeu fins a 415. Un cop estigui a 415, no sé si es veurà, un cop el tingueu a 415, agafeu la gralla i feu sol i mireu que el sol us surti aquí al mig, us surti afinat. Quan tingueu la nota afinada, penseu, per exemple, la seva cinquena, Star Wars. I intenteu tocar-la. Sol, re... I després mireu a l'afinador si està afinat o no està afinat. Si està afinat, de conya. Si no està afinat, doncs bufeu més si us queda baixar la nota, o si la teniu molt alta, la baixeu fins a que soni la nota correcta, fins que l'afinador us doni la nota que és. Us sortirà aquí al mig la nota afinada. Per exemple, sol, la nota G, o re, que és D, amb xifrat. Llavors, quan estigui de color verd o estigui aquí al mig del palet, doncs vol dir que està afinat. Anem a provar-ho. Per exemple, jo faré un sol, i quan estigui afinat, que ara ho estava, faig el re, i ara re. I el mateix faríem amb la tercera. Faríem sol. Quan la tinguéssim afinada, pujaríem i pensaríem dalt del cotxe hi ha una nina, doncs pa, pa, sí. I miraríem que estigués afinat.
Mirem a l'afinador que no està afinat, la pugem o la baixem i la mantenim. Quan no puguem més, recordeu, posem llengua i parem. Vaig a fer la tercera. Tinc afinada el sol, vaig a fer el si. Bé, a mi m'ha quedat una mica baix, l'hauria de pujar un palet o un palet de re. Però més o menys, val? Sol, si... I aquesta és la manera de tindre les notes aquí. Això si esteu vosaltres sols o soles. Si esteu amb un altre graller, el que podem fer és que l'altre graller faci sol, es mantingui el sol, i vosaltres intenteu fer si o re, val? Feu la tercera i la cinquena. Més endavant farem la quarta, la sisena, però de moment anem a concentrar-nos i anem a mirar com sona sol, si, sol, re. Si ho feu sols, doncs és bastant més avorrit. Si ho feu amb més grallers, doncs és més divertit. Fins i tot, si fóssiu 3 grallers, podíeu fer l'acord sencer o l'arpegi. Sol, si, re, val? I que quedi ple. Veureu, quan sou més d'una gralla i sona afinat, veureu que el so queda molt bonic. Si hi ha Si veieu que no està del tot afinat, veureu que hi ha com que el so es bralla una mica, val? Llavors tracta d'agafar, tindre oïda, treballar sobretot amb l'afinació, amb l'afinador i mirar d'anar afinant. Amb aquest exercici aconseguirem treballar llengua, val? I projecció de la nota, etc. I a més treballarem oïda, que al final és el més important i potser el més complicat de la gralla en un principi, treballar la seva afinació. Per part meva res més, en un següent vídeo us deixaré un altre exercici, així que ens veiem en el següent vídeo de l'aula de gralla i timbal. Adeu!